Quan parlem de pressupostos participatius, us ho volem explicar que aquest any, com molts de vosaltres ja sabeu, que és la segona edició d'aquests pressupostos, creiem que això és un... hem de continuar amb aquesta línia perquè l'any passat va tenir doncs, molt d'èxit, vam fer una valoració política i tècnica i fins i tot amb els mateixos joves i vam creure doncs, que era molt important de tornar a fer aquesta activitat aquest any i fins i tot de poder-la millorar i així ens hem marcat uns objectius que presentin projectes joves de més de 16 anys, que segurament doncs, l'any passat en vam tenir pocs i aquest hauria de ser un objectiu, perquè quan parlem de joves de 12 a 29, hi ha un ventall molt gran, i el nostre objectiu doncs, seria que els joves de més de 16 doncs, poguessin també presentar projectes. D'altra banda, doncs, com no cal dir que aquests projectes han de ser amb un rerefons educatius, que són uns projectes que analitzarem després que els joves hagin presentat a nivell tècnic, perquè bueno, han de tenir un rerefons no, del valor de la ciutat educadora que és Olot, i bàsicament l'any passat van ser tots projectes viables.